No sé si votarem o no votarem, però segur que sortirem. No sé si votarem, ho intentaran impedir, però nosaltres el que haurem de fer és posar-nos encara més forts. Som el so que despertava al patí d'aquella escola. Samarretes esguerrades, tiradors a les butxaques. Érem innocents i dèbils, però ja no tan ingenus. Tu pintaves estelades, jo et besava d'amagades. Som la fúria que arrasava amb la nostra adolescència. Unes festes populars, altaveus als escampats, batallant entre mil cossos, com feres ingovernables. Tu em cantaves a l'orella, jo et desitjava sencera. Avui serà un dia històric, perquè quan se trepitgen els drets passen aquestes coses. Som la llavor que creix sota els estels, la terra humida, les arrels, el vent, la pluja, la memòria... Avui, per exemple, m'he trobat un senyor gran que m'ha dit «Mira, jo a la vostra edat corria davant dels grisos. La vostra feina ara és córrer davant de la Policia Nacional, córrer davant de l'estat espanyol per ajudar-nos a nosaltres, tal com nosaltres vam garantir el vostre futur». Som un poble unit, imparable al mateix temps i que tenim una voluntat ferma, més que d'independència, sobretot de democràcia.